des Pernit. Premi d'aquesta quina? Un microones. Un microones per escalfar, ocupar, berenar, dinar, esmorzar, el que sigui. I premi a la línia una sandvitxera. A banda, a la línia, a més de la sandvitxera, hi haurà un barrilet, una ampolla de cava, una ampolla de vi, dos fuets, una barra de torrons. I un estoig d'ampolles de Rioja. I el premi a la quina, a banda del microones, un pernil, una ampolla de cava, dos de vi, quatre fuets, dues barres de torrons, una capsa de polvorons, un pot d'olives, un de préssec i un de pinya. La cinquena quina de la nit es posa en marxa, i es posa en marxa, jo m'hi assec. Setanta-quatre. Aquells que diuen que no tenen res al cap, el vuit. S'ha dit que no té res. Sis dotzenes, el 72. El 52. A veure, repassem. 5, 8, 18, 52, 72 i 74. I continuem amb el 64. Veig que ha arribat el nostre amic en Lluís Freixes, el nostre president. Arriba l'hora també aquest. Arriba l'hora. A misses dites. Bé, sou? Ramon, ha vingut sou? Ha vingut sou? No sé si ha vingut sou o no. Jo demano que li fem un fort aplaudiment perquè avui en Lluís fa 25 anys que es va casar i ha deixat la dona a casa. El 2 de gener del 1980 es va casar i ara ve a celebrar-ho i no diu res el puta. Ja se'n va, ja se'n va, se'n va. Continuem amb un de pelat, el 30. La cadireta, el 4. 4, un aneguet, el 2. El 59, que en aquesta línia hi ha una sandvitxera, que va molt bé perquè treu de molts apuros. Què farem avui per sopar? Un biquini, pim-pam, un tros de pa, una mica de pernil, de formatge, de xoriço, el que sigui, i paf, en 5 minuts està fet. I garantia Puigmies. Que m'espavili que surti la línia, bueno. Les cadiretes, el 44. Gràcies. 76. La bandera de Catalunya, el 7. Va de 7, el gruixut, el 87. Línia o no? No. No. Remena. Remeno amb el 37. A veure si porta sort el 13. No? No. Les banderes d'Itàlia, el 77. No. I va de 7 el 17. Caram. L'avi, el 90. El 90. Provem-ho amb el 47. Ai! Sembla que faci vergonya. Vinga, Joan Carles, som-hi. Anem-hi. Comprovem la línia. Vinga, anota. El 2. Correcte. 13. El 13 també. El 47. 47 també. El 64. 64 també. I el 76. 76 també. Línia correcta. El premi de la línia i s'emporta la sandvitxera. Qualsevol problema, Puigmies, garantia de qualitat. El 34. Continuem cap a quina, eh? Matrícula d'honor. El 10. Els dies d'aquest mes i del mes passat, el 31,
I els mesos de l'any, 12, el 12. 68! Ara! El 25 de desembre. El 25, molt bé, quin coro. Un de gruixut amb cadireta, el 84. Noces de diamant, el 75. El de Naranjito, el 82. El pastís, el 51. Mig segle pelat, el 50. 38. 39. Un per estrenar, el 9. Doncs poder necessitar-ho el 36. El 49. Ai, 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 que els per caure. 83. Necessitava el de la nit de Nadal, el 24, no, l'11. Pelat el 20, pelat el 20, no surt la quina. Quac, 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 dos aneguets el 22. 41. No. A veure si en vol 56. Ara sí, eh? Encara no. Va, la llufa. Qui vol la llufa? El 28. Dos escallarins, cataclins, cataclins. El 55. El 78. Ara. Encara no. Sí o no, tu? Encara no, sí o no? Heu de tirar fort, eh? Perquè ara arriba una mica coixet. El 3. Qui volia el berro? El 69. Quina, quina part? Quina, quina. Marca aquesta quina? Sí o no? No. Sí o no? No, no. Sí?